diumenge s'ha llevat amb el repartiment de xocolata amb xurros amenitzat pels Jocs Infantils de Setembà a l'Olla. A més, la presidenta Montserrat Turo, acompanyada dels membres del consistori de l'MD, conjuntament amb el representant de l'Associació de Comerciants i Empresaris de Vall d'Oreig, ha inaugurat la Fira d'Artesania i la Fira del Comerç.